Amb aquesta nova instal·lació penseu que passarem a fabricar lots de 3.000 litres de producte i això ens dona una capacitat productiva molt important. Però més que el procés productiu, el procés d'envasament i de condicionament també augmenta d'una manera exponencial molt important. Cada segon s'envasaran dos productes, vol dir que tenim una capacitat infinitament superior a l'actual. Més estètic significa diverses coses diferents per la ciutat, però hi ha una molt important, que és el fet d'una empresa que treballa arreu del món, que inverteix un 40% dels beneficis en innovació i en nous projectes com aquests que inaugurem avui, crec que és un exemple molt important per a altres empreses de la ciutat implicada en Viladecans, que treballa amb nosaltres, amb el talent a les aules, en promoure la capacitat de talent dels nostres alumnes, dels centres, treballa a nivell social i avui per nosaltres és un orgull que una empresa amb aquestes característiques ampliï d'aquesta manera la seva capacitat productiva i per tant encara més el valor de la ciutat. Estem afrontant reptes molt complexos que requereixen d'innovació. És una empresa que està invertint molt en recerca. Segon, necessita col·laboració amb altres agents de l'ecosistema, per tant, també que ho faci aquí, això arrossegarà centres de recerca, universitats, etc. I finalment, la internacionalització, és a dir, tenir un nucli potent aquí, un ecosistema industrial, i a partir d'aquí ser competitius arreu. I per això és un projecte molt rellevant per nosaltres.